La Coral Associació de Gent Gran d'Olot ha tornat a reunir-se per cantar, això sí, de manera virtual. Igual que van realitzar per Nadal, amb motiu de la Diada de Pasqua, la Coral Associació de Gent Gran d'Olot s'ha tornat a engrescar a preparar una caramella en forma de vídeo, que porta per nom la Primavera 2019. En aquesta ocasió interpreten una caramella que el mossèn Emili Buigas, rector de Sant Miquel de la Cot als anys 60, va escriure per la Coral el 2019. És el dia.